Estem a la plaça Reial, és la primera plaça com a tal de la ciutat, que té un disseny urbanístic que l'Ajuntament fa concurs públic i la proposta guanyadora va ser la de Francesc Daniel Molina. Al centre de la plaça tenia que haver-hi una escultura equestre de Ferran el Catòlic i el disseny ajardinat de la plaça era la Creu Isabelina. El monument no va acabar de posar-se mai, només es va col·locar el pedestal i la plaça ha anat, se va anar jardinant. La construcció de la plaça coincideix amb l'evolució burguesa de la ciutat de Barcelona, del comerç, dels indians i una plaça que es dedica a la classe benestant de la ciutat. La configuració de la plaça va donar peu a que s'instal·lessin els comerços de luxe de la ciutat, joieries, sastreries, els grans cafès, i aquest era l'espai, quasi com el saló de ball, no?, de Barcelona.